Som avui a l'inauguració del centre André Arbé, que està contingut dintre l'antic cooperativa a Bigatanes d'aquí de Sant Llorenç de Cerdà, i que té dues coses importants. El primer, era una empresa que ha sigut una de les primeres o dominant del sistema cooperatiu que ha emergit del socialisme dels anys fi del segle XIX i començament del segle XX, i que ha perdurat els millors anys de l'indústria sabatera aquí, era baix la cooperativa. Aquí tenim les màquines del segle més aviat començament del segle XX, i com hi eren, vull dir que com a escenògrafa m'he trobat davant coses que només parlen d'ella mateixa. L'únic que hem fet aquí és fer intervindre gent del poble, que són a la paret, a baix els vídeos, que són gent que han treballat aquí i que són els testimonis de tot el que ha passat aquí. I doncs ara les màquines no són soles, els obrers han tornat, podríem dir, i era això l'intenció escenogràfica. Per lo que tracta de l'altre pis, que tracta de la retirada,